Avui, les 5 bohems d'en Jaume Aragall a la Gran Terra de Liceu. Anys 1964, 1967, 1975, 1983 i 1991. Les bohems d'en Jaume Aragall al Liceu. La idea, no recordem si és original, d'en Jordi Benquer, de Monistrol de Montserrat, però el que sí que és cert és que el senyor Benquer ens va fer arribar al mes de gener una casset amb tres fragments de la bohème. Les veus són, indubtablement, les d'en Jaume Aragall i Virginia Zeani. Ara bé, era la bohème de l'any 64 o la del 67? El problema era irresoluble. Només hi havia tres fragments i sense cap dels tres altres intèrprets o dels altres intèrprets del repartiment. I endevinar si la direcció era d'Arturo Basile o de Bruno Rigacci era massa. Però remenant i escoltant, i cal dir que he remenat molt i escoltat molt, alguna cosa s'esbrina. Vaig recórrer, diu en Jaume Tribó, en Josep Maria Puiggener, moltes gràcies, però per enredar més la troca tenia una selecció sense l'any. A la fonoteca hi havia perduda, o guardada per casualitat, una gravació del quart acte de la bohème de l'any 67. I allò era certament del 67, perquè la Musetta era la Rukmini Sumavati, i com que allò és diferent de la casset de Josep Maria Puiggener i aquesta gravació és igual a la del senyor Benquer, hem arribat a la conclusió que els tres fragments que ens envia aquest senyor són de la primera bohème del 1964. Així que, com que tenim material de totes cinc bohèmes, podem fer un món de l'òpera tractant-les totes cinc. Pot ser ben interessant, no? En Jaume Aragall havia debutat al Liceu la temporada 1961-62 en una única representació de Pagliacci, feia l'Arlecchino, esclar, i l'Arturo de Lucia di Lammermoor, una Lucia famosa amb Joan Sutherland i André Turp. Després se'n va anar a Itàlia. Debutà el 1963 a la Fenice de Venècia amb l'exhumació de Jerusalem, de Verdi, i a l'Escala amb l'amico Fritz, de Mascagni. Aquell mateix any ja va fer la bohème a l'Escala. Tenia 24 anys. I el 21 de novembre de 1964 es produí la seva presentació com a primer tenor al Liceu amb la bohème. Èxit apoteòsic, com tothom sap. Director d'orquestra era Arturo Basile, un gran mestre que només actuà aquell cop aquí. Regista va ser Òscar Saxi de Sassi. A més de Jaume Aragall, cantaren Virginia Zeani, Gianna Galli i Lolita Torrentó, que s'alternaren en la Musetta, Piero Francia, Plinio Clavassi, Ernesto Bezzosi i Gino Calò. En una època en la qual el nombre de representacions de cada títol era sempre 3, tret d'algun, tipus Aïda, que en tenia 4, s'arribà a la xifra, llavors inimaginable, de 5 representacions de la bohème. Bé que tot s'ha de dir que a Costa de Maia, l'òpera de Guridi, que tingué 2 representacions en lloc de les 3 previstes. I d'aquella bohème, escoltem Jaume Aragall en l'ària, la segona meitat, no cal dir que a to i amb un do esclatant.
Aquella bohème fou un dels grans èxits de l'època i l'empresari senyor Pàmies, amb molt d'encert, va voler repetir la jugada i ho va fer l'any 1967. Bohème, altre cop, amb Virginia Zeani i Jaume Aragall. Cal dir que també repetiren Plinio Clavassi com a Colline i Ernesto Bezzosi com a Xonar. A la resta del repartiment, aquell cop, Walter Alberti, Rukmini Sukmavati, Joan Rico, Diego Monjo, Francesc Paulet i Rafael Campos. Dirigir l'orquestra, Bruno Rigaggi. I el regista va ser Augusto Colombara. A la quarta representació, 26 de novembre de 1967, Jaume Aragall rebé la medalla d'or del teatre. Virginia Zeani ja l'havia rebuda l'any 63 després de cantar aquí la Traviata i el Piccolo Marat de Mascagni. I d'aquella bohème del 1967 escoltem uns moments del quart acte i sentirem uns quants protagonistes amb Aragall, la Zeani i la veu notablement desagradable de Rukmini Sukmavati, que aquell any havia inaugurat la temporada amb Traviata sense que el públic cremés el teatre. Això era el Liceu, l'any 1967. La bohème següent d'Aragall al Liceu es va fer esperar una mica, 8 anys. Fou el març de 1975, el 18 de març, en una única representació. Se'n feren dues i l'altra la cantà Plácido Domingo. Es tractava d'un festivalet de primavera, ja que a l'època la temporada comprenia només els mesos de novembre, desembre i gener. El festivalet de primavera era per a celebrar el cinquantenari de la mort d'en Puccini, que va morir el 1924. Dirigir la bohème al nostre amic, el mestre Gerardo Pérez Busquier, i la regista, molt famosa al Liceu aquells anys, era Maria Sofia Marasca.
En Jaume Aragall cantaren Elena Mautinunziata, Fiorella Pediconi, Piero Francia, Antonio Zerbini, Enric Serra, que ja feia el sonar, Ennio Mucciutti, Diego Monjo, Illuminado Muñoz i Rafael Campos. Així cantaren Aragall i Elena Mautinunziata. Ah, una sorpresa per a la gent jove. El tenor cantava Dammi il braccio mia bambina i no s'equivocava. Era la censura operística de l'època. No es podia dir Dammi il braccio mia piccina. Liceu, any 1975. Jaume Aragall, valent i ardit, aconseguia un dels millors moments al tercer acte. Llàstima que aquell cop el Marcello fou Piero Francia. Thank you.
Ja hem parlat de censura operística encara vigent l'any 1975. Una altra prova. Després de l'ària de Mimí, el tercer acte. El tenor comença Dunque e proprio finita, tenevai la mia piccina. Això no es podia dir. S'havia de dir tenevai la mia bambina. Va ser l'últim cop que s'obligà el tenor a fer correccions d'aquest tipus. Vuit anys més tard, març del 1983, Jaume Aragall tornava a fer la bohème al Liceu. Era ja la quarta vegada. Dirigia l'orquestra l'inquiet mestre Anton Guadaño i el regista va ser Dario de la Corte. Mimí fou aquell cop la nostra estimada Carme Hernández, que finalment cantava un rol adequat als seus mèrits. I així van cantar la Mari Carmen i en Jaume al final del primer acte. Aquelles bohèmes del 1983 amb Jaume Aragall i Carme Hernández van tenir un repartiment molt maco, amb Bàrbara Daniels, Musetta, Rolando Panerai, un Marcello emblemàtic a les millors bohèmes, Agostino Ferrín, Colline, i Enric Serra Xonar, amb ells Diego Monjo, Josep Folch, Vicenç Esteve i Jesús Castillón. N'escoltarem el quartet final del tercer acte i així podrem sentir amb Aragall, Carme Hernández, Bàrbara Daniels i Rolando Panerai. Dunque proprio finita, che ne vai te.
I arribem ja a les bohems de l'any passat, del desembre de l'any passat, ara quan en Jaume Aragall ha cantat per cinquena vegada la bohem al Liceu. Aquest cop ha dirigit l'orquestra el mestre Roberto Abbado i el registre ha estat Beppe Di Tomasi, Beppe o Giuseppe, com posa els programes. Com a Mimí s'han alternat Mirel Lafreni i Miriam Gauchi. Les musettes han estat Patrizia Orciani i Daniele Mazzucato. Com a Marcello, Vicent Sardinero i Roberto Servile. Com a Colline, Nicolai Giaurov i Stefano Palacci. I a totes les representacions, Manuel Garrido, Vicenç Esteve, Ignacio Giner, Antoni Lluc, Cristóbal Vinyes i Xavier Rivera. Aquest cop Jaume Aragall ha tingut els millors moments, potser al quart acte, i del quart acte l'escoltem en O Mimì, tu piu non torni. Marcello era el baríton Vicent Sardinero. El nostre món de l'òpera se centra en Jaume Aragall, però tractant-se de la UEM no podem obviar la presència de Mirel Lafreni. I us el fem escoltar junts en uns moments del quart acte. Thank you.
I fins aquí aquest món de l'òpera ben interessant dedicat a les 5 edicions de la Bohème que Jaume Aragall ha cantat al Liceu als anys 64, 67, 75, 83 i l'any passat 1991. El guió i la selecció han estat obra d'en Jaume Tribó i Segalés. Acabem, però, amb les frases finals de l'òpera d'aquesta última edició. El nostre agraïment al senyor Jordi Banquer de Monistrol de Montserrat, que el mes de gener ens va fer arribar una casset amb tres fragments de la Bohème, que ara sabem que és del 1964. L'altra pregunta d'aquella carta amb la casset ja va ser contestada al seu dia. Res més per avui. Per a diumenge que ve tenim una cosa del més gran interès. El final original del Fano per a la Turandot de Puccini. Fa uns dies, un amable oient, Eduard Roig, s'interessava pel final original del Fano que Toscanini retallà i remenà abans de l'estrena. Com que Puccini havia mort abans d'acabar l'òpera, algú s'havia d'encarregar de fer el gran duo i el quadre final. D'això s'encarregà el compositor Franco Alfano. El que passa és que aquest final no va ser el del gust de Toscanini, que dirigí l'estrena, que el va retallar de forma dràstica. Ara us farem escoltar tota la música d'Alfano, uns 19 minuts. Bé, no ara, sinó diumenge que ve. I com a cloenda, el darrer minut d'aquest final original de la Turandot. I reconeixereu molta cosa, però entremig se senten uns aguts esgarrifosos que Toscanini eliminà abans de l'estrena. No us ho perdeu diumenge que ve.
I després del món de l'òpera, a la Gran Gala de Ràdio 4, el darrer espai d'avui.